no? O poner una tensió o una tensació, o dir alguna cosa, o... Si va, només per la vegada. No, que va, que va molt per aquí. Hi ha molta història aquí darrere. Sí. No, jo, si m'ho permeteu, volia fer una constatació. Una constatació que va ser de la nostra generació, com deia, que és que tots aquests drets es van eliminar a sobre, com a gran sacrilegi per ells, en nom de Déu, a més a més, en aquesta Espanya. Cosa que no va passar gaire ben lloc més, però aquí sí. A més a més. O sigui que és indigna també per aquesta part nacional catòlica, no? Que era que representava el franquisme. Res més, la constatació que l'hem viscut els que estem prop dels 70. Sí, ja m'han escurat uns quants més. Que amb la fe, no, les dones que heu viscut, no? Amb les meves mares i les... hi ha tot qüestió de fer. I es va imposar allò. Tots els drets van ser eliminats perquè ja era... La fe en Déu ja ho fomentava tot això. I us havia de creure, doncs, en un sol home i un sol Déu, aquesta era la realitat. Si les dones havien de creure en un sol home i un sol Déu. I la meva mare era de les que encara ho creia. I es van separar amb el meu pare de molt joves, però mai més cap home a la seva vida. Perquè havia de ser un sol home i un sol Déu. Això és una constatació tremenda. I va robar el sentit de llibertat, el sentit de... Però mira, sí. Això que dius, jo vaig tenir la sort de fer treball de camp amb dones grans a la Salera, a Reus. Les dones de la Salera, abans que tanquessin les Saleres de Reus, hi havia dones que venien de la lluita republicana i que treballaven en el tèxtil i les joves que s'incorporaven. I és molt curiós com aquestes dones que ja eren en aquella època més gran, en els 60s a dalt, havien estat capaces de... amb aquest silenci que ella parlava, sota l'aparença d'aquest silenci que els imposava el règim, no? Però elles havien fet mecanismes de resistència i era brutal quan després els hi vam fer, quan un treball col·lectiu, que els hi vam fer les històries de vida, les històries orals, en un llibre que es va publicar, de l'Ajuntament de la Regidoria de la Dona, com elles havien sabut muntar aquestes estratègies de resistència davant de l'Església, sobretot davant del control social de l'Església, dels veïns, del patriarcat, i com a més eren capaces de transmetre això a les joves, en aquella època, en els 60-70, començaven a organitzar-se amb sindicats, i van portar lluites, amb elles, les del tèxtil de Reus, com les de la tabacalera de Tarragona, van ser lluites que aquí no havia tios, eren elles. I és curiós això, no? Que encara que l'Església va voler imposar, quan jo parlava d'aquest model de dona, va construir aquest model de la dona, no? Que en els anuncis la que planxava, que era la que tenia que estar perfecta per recibir el marido, això ho va intentar, el franquisme va intentar construir aquest model de dona. Però per sort hi havia... Hi va haver moltes dones que s'hi van rebel·lar i per sort teníem les altres dones que venien de la República que lluitaven contra aquest model, no? Jo sempre dic, i aquests anys, jo és que a casa vaig viure molt amb la mare i l'àvia. Eren dos mons completament diferents. La meva mare, desgraciadament, ha sigut de gran, de més gran, però quan ella va assumir tot el rol aquest, no? Aquesta construcció de la feminitat o del rol de dona i revelant-se la meva àvia, clar, quan jo m'afegit jovenet i començo amb qui tinc el lligam, que això li passa a molta gent, jo en tinc 56, que és amb els avis, és amb els avis amb qui trobem, amb qui ens posem a la resistència, amb qui lluitem, amb qui ens fa costat, és amb els avis.
perquè els pares estan, bueno, les mares estan en aquesta construcció, bueno, que l'Església pesa molt, amb aquesta construcció de la dona, que és fictícia, que va muntar el franquisme, amb aquest ideal, que és que no havia obreres, no, totes eren les dones, mestres de casa, bones mares, bones esposes, bueno, aquest ideal femení que va construir el franquisme, que per sort es va trencar, i clar, aquí l'Església té un pes brutal, sobretot en els pobles. Sí, perquè les pobles, el control social dels capellans era brutal. Mira, dos exemples d'això. És a dir, dues iaies que es porten més o menys 10 anys, quan s'ho portaven. Una casada blanca, una altra casada negra. Una nascuda a època que podia anar a ballar al xacrestó, no sé què, i l'altra, que és la seva mare, amb l'etapa post-feminisme. La filla de la meva iaia treballa al Charleston. Té dues filles que es porten 11 anys. La gran, que és la meva tieta, nascuda en la foscor total. Per tant, llavors a les 6 del matí vinc a missa, bla, bla, bla. Filles dels mateixos pare i mare. I la meva mare, on la seva joventut, ja és als anys 60-70, la primera la porta pantalons a Manresa, que té uns 600, que no sé què, no sé quant. Ara em ven poc les filles d'aquesta criatura. Sí, clar. No, jo tinc un fill petit, jo tinc un fill petit i jo penso, bueno, sí, és fill meu i del meu company, però també és fill de l'època que viu. I per això jo remarco tant aquesta oportunitat que tenim ara, en aquest moment fundacional estem ara, que tenim el privilegi, que no l'han tingut moltes dones durant molts anys en silenci, que no ha hagut de fer això que deies tu, no? Encapsular tots aquests valors perquè no se'ls enfortés el vent, doncs ara tenim el privilegi de poder escriure en quin país volem viure. I això està passant ara, i aquesta oportunitat l'hem d'aprofitar. L'hem d'aprofitar per nosaltres i per els nostres fills i filles, però l'hem d'aprofitar també per les lluites de totes aquestes dones de fa molts anys, les que van poder viure a la República, però també les que van aguantar en aquesta llarga nit del franquisme. Només això, és molt important. Perdoneu que sigui una mica gafe i veig que el món que veieu és un món molt bonic, molt miratge, que ho tenim tot guanyat. Treballo d'infermera fa 32 anys, aquí al Cap de Falset, la comarca del Priorat, que no és la que tenim més immigració. Fa cosa de dos mesos vam fer un curs per totes les mares perquè tenim problemes reals i serios de que no saben fer les proporcions dels biberons, no saben... Aquesta és la realitat que tenim dia a dia. I la maternitat, per cada fill que tenim nosaltres, elles de tenen 8. O sigui, la realitat, el que deies tu, de que portem el futur a l'esquena, no significa que els temps hagin sigut millor, sinó que significa que cada pas que anem fent al davant és el nostre futur. Ho portem al darrere perquè a base que caminant se fa el camí. Llavors, Pep, que la realitat amb què tractem el Parlament i que tractem tots, i la mateixa que treballa l'administració, és una realitat molt bonica basada en tot bé, però la realitat és aquesta. Les dones ens demanaven per favor que volien anticonceptius. Venien amb les acompanyants traductores i ens demanaven anticonceptius. Era molt gros, ens vam quedar sorpreses perquè nosaltres mai veiem una manlleví sola a l'ambulatori. Sempre ve un home, espera, venen d'urgències perquè si treballen les han de portar fora d'hores. El mateix ens passa amb les sud-americanes, amb la violència de gènere que tenim, i estem parlant de la comarca del Priorat. A la zona metropolitana això es multiplica per 10. Això no surt a la tele, això no en sabem res. Tenim un submón aquí que l'obviem, que és el que es penya, que serà la majoria d'aquí 15 anys i nosaltres encara estirem posant-nos floretes de quatre coses que vam fer. Perdoneu que sigui tan dura, no? Llavors, davant d'això, d'aquesta realitat, com és que aquesta realitat no surt al Parlament? Perquè el Parlament és de 8 milions i mig de catalans, no només d'un milió i mig que som els que tenim la classe mitja que quedem, no? Davant de tot això, que les votes són d'esquerres, jo confio en que la política d'esquerres tiri, quines polítiques feu? Perquè a mi em dona la sensació que no n'hi ha cap que recolzi la dona. Començant, insisteixo, amb el fet de l'avortament. S'ha retallat la llei de l'avortament. Ja no tenim el que dius tu, un dret. Quin dret? Si ja no tenim, i a més a més poden fer objecció de consciència. Quina objecció de consciència? Jo tinc el dret d'avortar i a mi no em pot vindre un metge que treballi que el pagui jo de què objecció de consciència. Això és intolerable. I no veig que l'esquerra digui res.
que la meva nena pugui anar a una escola, que te fiquin a tu nena i a tu nen, i tu paguem els nostres cèntims, i tu t'ensenyem a servir taules, i tu per ser director, i que donem més de 30 milions per això, i no veiem que ningú faci res. Enteneu? Comença a dubtar. Perdoneu, eh? Què feu davant de tot això? Perdoneu, eh? No viu una altra no viu una altra cosa. Jo he començat dient que estic d'acord amb la Neu, que jo he lluitat per aquest món que tenim. Això que em sembla que hem aconseguit tantes coses, jo penso que no hem aconseguit tantes coses. Ara, et diré dues coses. Primera, els canvis forts, rotunds i en fundària no es fan al Parlament, es fan al carrer. I perquè puguem tenir els carrers plens de gent que exigeixi als polítics i a les polítiques que legislin d'una altra manera, vol dir que hem de canviar els caps de la gent. I dissortadament, els caps de la gent han canviat poc. Canvien poc. I això ho he intentat dir abans, per això jo deia que... parèntesis. Jo penso que un dels motius importants per al que no es vol treballar més amb la recuperació de la memòria històrica és perquè quan mirem enrere veiem coses més maques que les que tenim aquí. I recuperar a vegades la memòria històrica és recuperar exemples de coses que avui no tenim i que vam tenir i que voldríem tornar a tenir. I és, avui, per exemple, som quatre arreplegats els que continuem dient que som antimonàrquics perquè som republicans. Per exemple, una cosa tan senzilla. Perquè ara el rei és bona persona, el rei ja és bona gent, és de masses, no? No. Som quatre califardeus els que continuem dient que d'exèrcit no n'hi ha d'haver i que hem de negociar i que hem de mediar i que hem de fer cultura de pau. Quatre califardeus. Vosaltres teniu memòria històrica i en recordeu ara que s'està celebrant tot el que va ser la guerra civil i la batalla de l'Ebre que vau tenir aquí, que va ser un dels moments pitjors de la guerra, no? Vull dir que hem de canviar molts caps. Fixa't, quan jo sento dir que les dones avui estem molt millor, jo penso que sí, que estem bastant millor. Però no sempre és gràcies a que hem canviat els caps i hem canviat els valors, sinó a que gràcies al poder adquisitiu que hem guanyat els electrodomèstics ens han solucionat la meitat de l'existència. Vale. Per què? Perquè, i ara perdonar, però tornaré a fotre molts homes un moment. Quan els senyors diuen, he fet una rentadora, i jo dic, l'has fabricada? No, he fet una rentadora, no, tu apretes la rentadora i la rentadora està sola. No? He fet una rentadora. No has fet una rentadora, on has fet el botó. No? I això de que ells ara puguin fer rentadores, doncs disminueix una mica els conflictes domèstics. El fet de que tinguis, ballar-ho, passa l'escombra. No, però ara tenim una màquina que es diu aspiradora i això la dona un toque de categoria. Doncs passa. Sí, passen a l'aspiradora, l'escombra no l'aspiradora. Vull dir que moltes de les coses que les dones avui ens faciliten la vida no és perquè hem canviat els caps, és perquè hi ha més diners que et permeten tenir una sèrie de qüestions que abans no tenies. Moltes de les coses que ens han canviat la vida a moltes dones, avui, fa uns anys, tenir servei que t'ajudés a casa, servei domèstic, era cosa de rics. Avui no. Avui no. Per tant, hi ha una altra dona que ve a fer la feina que tu feies, que ningú te la pagava i tu vas a una oficina on te sigui, cobres un sou i amb el sou que tu cobres pagues la dona que fa la feina que tu no fas. No la fa el capítol, la feina. Vull dir, el tanto a vegades quan diem oh, hem avançat tant, el tanto. La que no té rentadora, perquè ni tan sols li apreta, li fa la rentadora el mohamiji o el que sigui, m'explico, és aquesta senyora que com moltes de les nostres immigrades d'anys darrere, jo he vist a Santa Coloma de Gramenet, 125.000 anys, m'explico, i 75% de la població descendents de les immigracions dels anys 70, i, vull dir que sé del que parlo, i avui tenim escoles on tenim 14 idiomes. Vale? Vull dir, que sé del que parlo perquè ho visc quotidianament, no?
Vull dir, el tanto, quan mirem i diem estem tan millor, no estem tan millor. No estem tan millor. Perquè les violències canvien, també. Les violències canvien. Una cosa és donar-te una bufetada i fer-te mal i que hagis d'anar a l'hospital d'ingressar, però hi ha altres tipus de violències que les dones seguim patint. No és només la violència de pagar, hi ha la violència del despit, la violència del no reconeixement, la violència del no ajudar-te, de no valorar-te, la violència de què? De la invisibilitat. Això també és una manera de violència. Per tant, les violències canvien, les violències es fan més cultes. Es fan més cultes, les violències. Però, per tant, no ens oblidem. Per què? Perquè, fixeu-vos, quan hi ha lleis, el Parlament legisla, molt bé, tu pots tenir una llei que penalitzi la violència contra les dones, però la llei és sancionadora, no és convencedora. La llei és sancionadora, castiga. El que hem d'intentar és que tot això sigui convencedor, i que sigui convencedor des de l'inici, i que sigui igualitari des de l'inici, i que comenci a la guarderia, a P3, m'explico, que comenci ja, i el que surti malament, perquè de dones que peguen, de tant en tant també n'hi ha alguna, vull dir, no penseu que també de tant en tant tenim alguna flor. Hi ha violència de les dones contra alguns homes, això també passa, molt poc, però passa. El problema és que quan això passa, per la cultura patriarcal, el pobre Manolo, no sé si hi ha algú que diu Manolo, que ho sento, perquè tu... El pobre Manolo no s'atreveix a anar a denunciar a la dona perquè l'ha pagat, perquè el mateix masclisme del cap fa que li faci vergonya anar a dir la dona m'ha pagat i jo no l'he estrangulat. M'explico? Vull dir, que aquí també el tanto, no? Per tant, jo penso que el canvi de clic és el que no han fet. I si mirem tots els mitjans de comunicació, que és el pitjor enemic que podem tenir moltes dones a casa, i tu enxufes, ara si no fas la televisió sinó que l'enxufes, perquè s'enxufa, no? Feu-me un favor, jo això ho faig com a exercici i un parell de cops a la setmana, si puc, ara ja quasi no podem mai. Repasseu els programes de televisió. Repasseu els programes de més audiència a la televisió. Repasseu les Belénes Esteban, aquesta, l'altra, no sé què, no sé quantos. Repasseu tots aquests programes de gran audiència. Repasseu les telenovel·les. Repasseu els anuncis. O sigui, a la meva generació, tenia aquella generació que dèiem no queremos ser mujer objeto. Carai, ara no és que ser mujer objeto, és que ara ets mujer de persignatge, no? Repasseu. Mitjans públics, mitjans de comunicació pública. I això ho tenim a casa, això ho tenim a casa, i això ho mama les nostres criatures. Mireu els dibuixos animats que miren els nanos. Mireu-los. Són una escola de masclisme i de violència. Mireu totes les pel·lícules que estan passant ara, de que tots són polis meravellosos, que polis que investiguen moltíssim, polis que són necessaris. Aquí hi ha missatges també. Vull dir, que el tanto, el Parlament pot fer lleis, però les lleis que pot fer el Parlament són punitives. M'explico? I el que hem de fer és fer lleis i fer pràctiques per canviar xips de dintre del cap. I això és molt més lent, i això és molt més dur, i això no soluciona fent una llei. Això soluciona de moltes més maneres que també tenen que veure amb la legislació, que també tenen que veure, però no només. Però en concret, completament d'acord amb el que dius, però en concret amb el tema de l'avortament, doncs és l'escàndol que... La llei del gener, el que deies, la llei de l'avortament, la llei eugenèsica que es va fer durant la República, clar, va molt més enllà. Quan ara mires cada vegada que s'ha intentat abordar el tema de l'avortament, tens totes les forces des d'aquí. Aquí el pes de l'Església continua sent brutal, i bueno, en el Parlament i a Madrid, les batalles... És que al final són aquelles batalles ideològiques. En l'avortament és quan tens una de les batalles de valors ideològica més forta, perquè és igual com el tema de la coeducació, és quan apareixen, o amb el tema de la monarquia, és quan apareixen les batalles ideològiques més fortes, i l'avortament ha estat brutal. O sigui, el pes, la reacció, el pensament reaccionari, l'església, la dreta, sempre la quantitat de gent que ha tret al carrer, i fixa't que ha fet batalles, són els grans
els camps de batalla són les lleis d'educació, el tema de l'avortament, per què? Perquè aquí hi ha valors molt, molt, molt potents. És el dret de la dona. Aquesta setmana, que hi farà per que vius la dona, és denunciable, és que és denunciable. I aquests són un dels temes, per exemple... És denunciable. No, el tema de l'avortament és per un dels temes. I de l'altra qüestió que deies tu, doncs sí, tens molta raó, és molt preocupant el que parlaves en concret de les dones migrades, perquè aquest tema jo penso que s'ha d'abordar molt des de... Ja ha d'haver suficients recursos, ha d'haver suficients recursos, suficients xarxa comunitària perquè puguem donar la resposta i les xarxes aquestes de solidaritat que també existien durant la República perquè puguem fer que aquestes dones se'n surtin d'aquests marcs que ho tenen més complicat, pel que tu deies, tenen més complicat. Jo que he treballat també com a profe en els barris de Sant Salvador, on estava la Carme, Torreforta, Can Clar, però ja ho saps, ja ho saps aquí, el control social que té la mateixa comunitat, que tenen els imants. Ojo, que al començament, quan van començar a venir, no. És brutal també el procés que ha fet, perquè quan venien, elles venien i d'alguna manera entraven, s'alliberaven més, es treien al MICAP, entraven a les xarxes de dones, venien a estar als col·lectius. I ha sigut des que comencen a enviar imants cap aquí, doncs, bueno, tornem al control religiós, no? Control perquè, social. Sí, són imants formats amb els salafismes. Clar, les polítiques de realització, de concentració en determinats barris, el fet de que, no, de que estiguin concentrats també, clar, també suma. Suma tot, però també vull dir que aquí haurem de fer molt de treball, aquí sí que necessitem, clar, va lligat amb polítiques d'habitatge, amb polítiques de recursos, per això, perquè no hi hagi ni la realització, perquè les escoles siguin inclusives i no estiguin també gatitzades, perquè tot al final va relacionat. I són els camps de batalla, jo penso. Bé, doncs anem als orígens, que els polítics sí que teniu el film major. No, no, jo no li donaria, jo tinc una... No, no, aquest, jo crec que aquesta votació, aquesta decisió que planteges, les que estem aquí les vam perdre les tres. Sí. Per això vosaltres també ens sembla que vam de les coses que no podeu votar. Sí. Jo volia fer una cosa. I no, una vegada, aquesta l'hem perdut moltes vegades. Des del 2010 l'hem perdut, ja l'hem perdut en el govern, i l'hem perdut també en el govern tripartit, l'hem perdut perquè... I la de i l'Ajustament també, vull dir que és una pena que... Per això dic que és un problema de canviar caps, però si en aquest país continuen sent les majories que són, les majories polítiques que són, no ens en sortirem. I com és que la televisió no surt, que els que estan governant, que pressionen amb altres perquè aprovin coses, no surt i quan els interessa s'ajunten amb aquests altres? Perquè això és un dia que no ho sé que surt, no és una cosa que no surt. Jo volia afegir una cosa, que és veritat, i per això jo insisteixo tant en els valors, i que és veritat que no és gens fàcil canviar la mentalitat de la gent, i és només lent i només profund, i el que és absolutament necessari per fer avançar la societat. Però sí que és veritat que des del Parlament hi ha aquesta sensació de que no es fa prou, o a vegades que no s'intenta prou, però sí que s'aconsegueixen coses i coses molt importants. I us posaré un exemple molt clar que m'ha passat aquesta setmana. Aquesta setmana he tingut una reunió amb persones transsexuals que m'han vingut al Parlament, vale? Parlant sobre el seu dret a la salut i com se les està tenint actualment al sistema sanitari català. I hem vingut amb unes queixes, com ve moltíssima gent al Parlament, segur que ho trobat, però han vingut amb una cosa més, i que és molt important. Han vingut amb la llei 11/2014, que les empara. I això és molt important, i això ho hem aconseguit fer al Parlament de Catalunya, que no hi ha cap llei, no vaig votar aquesta llei, però no hi ha cap llei a cap dels països que aquests que diem ai, mira, som superavançats aquests països, ens volem assemblar aquest país o aquest altre. No, la societat catalana, el Parlament de Catalunya, hem aconseguit aprovar unes lleis que són molt bones en aquest sentit. No són perfectes, no són les millors,
però sí que permeten a la gent que és més vulnerable de la nostra societat, a les persones, en aquest cas és un exemple, però en podria dir molts, en aquest cas les persones transsexuals, a dir, mira, no se'ns està tenint de forma correcta i a més no ho dic jo, perquè ho considero així, sinó que ho diu una llei que ho ha aprovat vosaltres. I això és molt important. I quan, per exemple, hem tingut debats, i tu, Hortensia, has vingut a un debat amb mi sobre el tema de les quotes femenines, a les llistes, no sé què, no sé quantes, i et trobes la gent de Ciutadans dient, ah, és que les quotes, escolta, la dona, que, perdó, perdó, és que aquí ha de venir la gent per mèrits i tal, escolta, estem parlant d'aquest debat, no, no estem dient que la gent no tingui mèrits, estàs pressuposant que les dones que estem allà hi són perquè no tenim mèrits per fer-hi, perdona, m'estàs dient això a la cara? I a més s'excusen que elles tenen una característica, que és la senyora Inés Arrimadas, que diu que molt bé i que és fantàstica i a més és guapa i em sembla fantàstic que ho sigui i que vagi vestida ben mona i tal. Però això no és excusa, és veritat que hi ha lleis que a vegades ens ajuden a fer aquest canvi de mentalitat a la societat. I això ho hem de fer des del Parlament de Catalunya. Quan a vegades no s'imposen certes coses, no es canvia mai. I ho estem parlant amb els permisos de paternitat, no sé què, no sé quantos. Per què les dones per accedir a llocs de treball continuem tenint a les empreses que ens contracten aquella xacra de dir, bueno, és que se'm quedarà prenyada, m'estarà de baixa i no sé què, i després a més serà ella la que porti els nens al metge, no sé què, no sé quantos. Però escolta, petites mesures que s'han d'anar fent. I deixa't estar de la llibertat d'escollir no sé què, no sé quantos. Escolta, la dona es va de baixa de maternitat i el tio també hi ha d'estar al mateix temps. Així, l'empresa, quan et contracta, aquest debat ja no el tindrà. Sí, perquè si no, inclús dones empresàries també són les primeres que escolleixen dones. És que ningú està parlant que les lleis no siguin necessàries. No, no, no. Però fins a dir una cosa, sabeu que quasi el 100%, el 100%, de les dones víctimes de violència domèstica són dones que havien denunciat i dones que estaven separades. O sigui, que la llei et dona el permís, i això ho hem de protegir, la llei et dona que tu puguis anar a denunciar, que tu puguis divorciar, però el que no ha fet clic en el cap és el que diu, precisament perquè et vols divorciar, ara va i te mato, o mia o de nadie. Vull dir que el que jo penso, el que jo volia dir és endavant els presents, però hem d'anar molt més avall en això. La llei de l'LGTBI és modèlica, la veurem com la desplegem, però és modèlica, és modèlica. Ara bé, a la reunió que vam tenir amb els familiars de l'LGTBI i amb les organitzacions de l'LGTBI, jo els vaig dir, piqueu més amunt, piqueu més alt. Fiqueu més alt, el tema de l'homosexualitat, de la transsexualitat i qual, té que estar a totes les guies curriculars. Això té que estar a totes les guies curriculars, des de primària, a ensenyar que no perquè portes faldilla ets nen i no perquè portes pantalons ets nen i que tu tacatitacatà, però té que estar a totes les guies curriculars de magisteri, de medicina i de totes aquelles carreres que tinguin que veure amb qüestions socials. Té que estar, perquè canviar la LOLOS no és una llei que digui que tu tens dret a fer això, sinó que és que tothom estigui convençut que allò és normal, lògic, sensat, digne. Vull dir, això és on penso que hem de fer força. M'explico per què? Perquè pensar que la llei et soluciona el problema, no, la llei t'ajuda, però el problema real és un canvi de mentalitat, que és precisament el que no es vol. A veure, aquest senyor que està tan enfadat amb l'Església, perquè tens molts motius... No, no, no. No, a veure, és una gràcia... No, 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 fixeu-vos que és curiós això. Gràcies a l'Església, jo quan penso en l'Església, com que em vaig criar en col·legi de monja, sempre veig aquell ull a dintre d'un triangle, que el somiava i em tapava, el vespre em tapava perquè veia aquell ull, us en recordeu, la meva generació que no ho vaig recordar, no? Hi havia aquell triangle, hi havia l'ull de Déu que et mirava, no? I quina pot, tot arreu es mirava, no? Dios, que aquell lloc, tapava el vespre perquè no em veiés. Bueno, és curiós que en nom de Déu, en nom de la veritat, en nom de l'amor, en nom de no sé què, l'Església el que crea i potencia és la doble moral.
però poc després es pot anar a confessar, cap problema. Feta la llei, feta la trampa, no? La doble moral, perquè en aquest país s'ha votat sempre, s'ha votat sempre. A les dones no calia durar molts anys, i això ho sabeu els pobles, i això ho sabeu el món rural, i això s'ha sap a tot arreu. Sempre que una dona ha volgut aportar, més o menys ha pogut, i més abans que ara, perquè ara ja no saben si l'herba aquella o no l'herba o el que sigui. M'explico? Després sí, després podien anar a votar tranquil·lament i sanament per rica, després que podien anar a Londres o a Holanda. M'explico? Ara bé, s'ha fet sempre, i les grans famílies de l'Opus hi ha nenes que també les han portat a votar. I no passa nada, és la doble moral, és un instrument de domini. Qui s'ho pugui pagar que ho faci, qui no, no. Sí, sí. Vull dir que aquesta església meravellosa amb ares de la veritat i tal, cara a les dones, el que ha fet és instaurar la doble moral. El matrimoni. El matrimoni és indissoluble. Ara, si vas de putes, cap problema. Doncs van a confessar-te i et confessa. Ara, ella no. Ella no pot anar de putos. Ella no, ell sí. I vaig a dir, confessa amb un senyor. Bé, això és el que... Sí, com ho dic. I hem posat amb aquesta doble moral. Sí, sí. I s'ha posat amb aquesta doble moral. Com ho deixo manera amb la desigualtat social. Els resers no s'han aplicat mai. I ha anat molt bé, eh? I el reser que et deia Nostre Senyor, en nom de Nostre Senyor, pobre Nostre Senyor. Sabem, no? Sempre hi ha hagut rics i sempre hi ha hagut pobres. Ja està. Por Dios, llei divina, la llei de Déu. El que ara està plena, eh? Ja està. Vull dir, que tota aquesta doble moral que s'ha creat és el que ha fet engreixar una barreja de valors i un estropici de valors que ens porta a unes situacions absolutament estropicioses, absolutament, no? Tornant la llei, per això vull dir que o trenquem aquests clichés absolutament des de l'inici, i perquè això no és així, ens farà la llei. Perquè a ningú se li pot fer una llei i les persones és obligació que beguin aigua. No, perquè tothom sap que hem de veure, que és una necessitat bàsica, està reconegut, no hi ha cap gent que digui. Prohibido que niegue d'aure l'aigua, no, ja està normalitzat. Per tant, hem d'aconseguir la normalització a la quotidianitat del nostre pensament i de la nostra vida. Això és l'objectiu bàsic. I per tant, hem de fer lleis mentre això no arriba. No voleu anar a dinar, eh? Moltes gràcies per estar aquí.